En Minion, la paleta, les mata i... Muy bien. I les deixa aquí, aquí, les mosquetes estes, perquè la vella, la vespa, se les endú bé, eh? Mira-les. Aquí se les deixa i les vespetes mortes se les endú, la vespa. Aquí el bar este, aquí. Ell està aquí, picant. Iau, i la vespa bé. I a veure, Minion. Ja ha vingut ara. Ara ha vingut. Mira-la, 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 mira-la. Per aquí ha vingut, eh? Se l'ha endut. Arminio va matant-me i ficant-les allí. Eh? Arminio, vas matant, tu, mosques, mira-la. Vinga. L'ego vindrà. L'ego vindrà i se les endurà. Va, va. Sí. Pero ¿por qué así? Sí, sí. Dos. Ja només en queden dos. Ja se les ha menjat totes. Ja només en queden dos. Ja només en queden dos. Bella gust. Ara ja està aquí. Jo no hi estava, però quan els compares i comares s'han fet aquí de quan estàvem jubilats. I la segona no dic que no dic.
i el que han format allí. Vale. Tu te dones compte del que han format aquí? Encara les vull enfocar més a prop, encara. Ho veus tu, això? Ho veus? Com van treballant aquí, veus? Com van treballant? Ui, i vaya informació. I vaya formes que fan. Però això dic, ho hem de... I de dir Guillermo. Perquè jo això vaig a fer-ho molt bé, perquè regues oi o algo, que és un perill. Però tu... Com a carnisseres són. Mira, ells es fiquen per dins. Entren pels forats. Però aquí dins de la tela veus quin munt de forats hi ha que entren i surten elles també, que se'ls han fet. I no sé quina classe de... De material estan fent, perquè mira-les com estan treballant, mira-les com estan treballant allà a l'obreta, mira. Veus com estan treballant? Vaja. Com van arribant i van marxant, descarreguen el que porten, entren per a dins, però a més, és que no ho havies vist mai, una cosa, una formada així? No. Vamos, jo no. Diu que vau anar allà als carrers? Fixa't si és bonic. Veus? Mira. Veus com va treballant, com va... Aquesta d'aquí mateix, com va treballant. I per baix com el construïs. Com un tigit. És que jo és difícil veure això. És que jo m'agradaria això, lo... Uniu en si. Hi ha el bloc, saps? No vaig veure sortir. Però no vaig ser-hi cas, ja fa temps. Jo no sé quina classe... I esta... No sé quina classe de vespa és, això. Esta no és una vespa com a... No ho és, una vespa de... Ni és la vespa de mel, ni és la vespa de... No és la vespa de mel, ni és l'altra tampoc, eh? És una espècie rara. I vaya niu que ha fet. Vaya niu raro que ha fet. No, no són abelles de mel, no? No, són abelles de mel, no, que són de les altres. No, de les altres. No, tampoc. Però s'hi semblen més. S'hi semblen més de les altres. I com treballa, mira ara mateix com està treballant aquesta. Ara l'estic agarrant com treballa, eh? Però et dones compte que ho trastoca un poc? Home, jo fa dies que vaig veure... I ara, de cop, en dos dies, he vist aquí un voltó de fora que massa, vés a saber el que hi ha per dins. Què vols?
Cac-cac-cac-cac-cac-cac-cac-cac. Ai, que, ai, ai, que estàs mordeta ja a tope, eh? A punt de criar ja. Què fa el company? Està allí? Els dos estan felices? Això, per amor, és de cine, eh? Thank you.
sí, mira. Però no li puc agarrar ma mana. Ja és igual, veurem una cabra així, no es veu tots els dies, l'enfoc es veu, havies de fer. Ara. Això no es veu a cap lloc, xato. Això no es veu a cap banda, eh. Ara, se dissimulen aquestes putes, eh. Per les pedres. Ella està tranquil·la, ella. Ah, Déu, si és guapet, això. Xarari, ja no està més de voler, això. Ah, se'n torna, sa mare. Molt bé. Molt bé, molt bé. Mira, mira, sa mare, com se l'emporta, eh? Mira, bé, per allà. Déu, com s'aguanten, eh? Ai? Eh? I on dormen, allò, allà? A on? Lluïssa! Vinent? Pisa, corre, Vinent, què? Un és com sa mare i l'altre és com son pare, eh? Però són al revés, ara. Sí, ja ho sé. Ara és al revés. Quina? Fica davant sa mare. Són teus, meus, són teus, veritat? Sí, veritat. Mira com mama, mira com mama. Mira, mira, mira. Mira com mamen, els dos. Com mamen, pobret. L'Elisa està quieteta, eh? Ara xucla fort, ara. Que bona, eh? Ara xucla fort, ara. Quina ganeta que tenen. Quines bolsades fotiga. Bueno, deixem-los que mami, genau. Genau. Emon. Mira el que em menja. Mira quina barba. Charlie! Xxt! Està fart, també. Està fart, està en gust. Ells van mamar els dos. Sí, seca. Sí. Sí. Tots mengen aquí. Jo menjo tothom, eh? Vinga, vinga, deixem-los que mengin. El pare va vindre a veure-ho. Vine-te. Ara fa... Aviam. Este va néixer... Ara té un...
I la legues? Aquí els dos, a l'Epos. Ella té 7 mesos ara. Ella té 7 mesos? Sí, ella... Sí. Els 6 mesos ja crien. Ja crien. Cada 6 mesos. Molt bé, no, pues. Telefonats.
estan aforats. Mira, aquí, aquí surten més, potser. Quan els toca se manegen en seguida. Aquí. També la pala ara. És d'aquí si és grossa, d'aquí dalt. Sí. Aguanta-li, sí, aguanta. Vale. A veure, estiren una en la mà, si pots. Esta, muy bien, esta, a veure. Gràcies, xocoteta, aquí dalt. A on? Aquí. A punta de la ungla. Sí, sí. Muy bien, ara que es veneix. Pues tenen que haver ous. Deixa'm mirar amb tranquil·litat, a veure un moment. Hi ha temporades que n'hi ha un munt. No sortir-ne cap, ja, si és... Perquè potser no sigui el temps. No, però el que passa que... Pues, han hagut de fer una aposta i han hagut de sortir totes. Sí, sí. Aquí. Aquí n'he trobat dos. Ara veurem, les ensenyaràs. Senyala'ls en el dit, en el poliquet, en el poliquet.
este i l'altre. Cada un d'ell m'ha sortit del puesto. La paella està lista. No s'ha repallat, Pau. Crosta, eh? Sí, espera. No, no, no. Aquesta està sense polva.
Veu com surt fora ja. Esto es una... ¿O no es per ballar más en todo? Este es junio. Voy a recorrer a las de un día y así puedes prestarlo. ¿Y aquí van a las de un día? Yo espero que toquen eso con rempo. No. Ja els tenim, iaio. Mira'ls, ja els hem trobat els ous. Ho veieu? Sí, ho veiem. A veure, vés escarbant una miqueteta, a veure quants hi ha. Aquí en tenim un. Que me l'enduem. Un altre. A veure, no els toquis, no els toquis, no els toquis. Va. Mira'ls. Aquí un altre. Mm. Sí, ho sap. I mira, més al fons on hi ha un... A veure. He vist un... una... Mira, mira. Una fulla. Mira si n'hi ha. Una granota. Mira si n'hi ha allà dins. Una. Almenys n'hi ha 15 o 20. Una oh. Què? Una mira, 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 mira. S'han ajuntat el palet. Sí, mira aquí el palet. Aquí el palet també n'hi ha. Però fixa't si n'hi ha. Aquí n'hi ha. Sí. No, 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 no. No fa res, és que vol jugar contigo. Digo, bueno, però a mi no me fa il·lusió que jugui amb ells. No tinc gana de jugar amb ells. Un saltamontes d'aquells, però d'aquells de la panxa grossa, saps? Ah, una cigaleta de fer això, no? Una cigarra, no és una cigarra. No, una cigarra també.
Vols dir que no és una fulla? Sí, ai, vaja, un saltamontes és, això. D'aquells petits, d'aquells de muntanya, d'aquells de la panxa grossa. Està mort ja, eh? Pobre noi. Sí, l'ha trobat mort ja, eh? Si vol, van enterrar-lo ahir. A la cama contigo, besarlos y todo. Pues sí, pero lo que son las hormigas entierran a las que se mueren, eh? Bien hecho, sí me gusta. Eso sí que lo he visto yo. Enterrar a sus muertos. Pues no l'havia vist mai, o menjar, eh? Pues jo, com que... Mira, ara li he entrat a... Ja no té gana tampoc, ho he trobat massa sec. Que màquina que té, Guillermo, tu és una meravella, aquesta màquina. Mira, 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 ja torna a mossegar. Ai, passa de tots, eh? Aquí tots mirant-la. I ja te'n panxa mirant. El que fa que em tremola a mi. Si l'aguanto... És Rodríguez de la Fuente. És una cepillada. Molt bé. No? Hem de restaurar-lo. I un saltamontes petit. I després si fa més pesat, quan mires a la tele. Bueno, home. Bueno, tu. És bonic, eh, Guillermo? És rara aquesta sagrantada, eh? No en tenim allà baix d'aquesta sagrantada. Ui, Xisco! Mitjant no. Si no baixa, poquet a poquet i arriba allà baix. Jo dic que és raro. Que és raro, sempre va. Això després ho podràs fer molt gros, perquè apareixerà com el cap teu. Eh? Si fiquen des d'alt o en testa gosada. No veia esta missa. Ah, esta missa. Jo vaig a prendre la dutxa i... Ah, doncs vinga, t'has de fer tant rato o què? Sí, vinga. Home, au, Ivan. Està bé, va. Ja està bé, home, està bé que eres... Deixa'l que és d'accés. Ja, ja, ja. T'ha fixat tu com l'ha vist, ho veuré?
aquí, papa.
sí que estava sí, ja l'ha arribat ara. Ha arribat ara. I es col·loca dins, mireu-lo. Entra per aquí el forat. Ho veus per aquí del forat i se'n va. Pel mig del forat se'n va ell. Mireu, veus? Tot. Tot el forat. I aquí al forcent este estan les altres abelles que estan treballant. Crec que ha vingut la... que ha tornat a vindre l'abejona, a veure. Ho mirarem. Ha vingut l'abejona. I ha entrat per a dins. Mira'l. Pel mig, ha obert com una porta, pel mig del niu. I ha tornat a arribar, i ha tornat a arribar, mira, mira, mira. I ha tornat a arribar. I ve pel mig sempre. Mireu, ja se'n va. Au. Ja estan quietetes. Ara n'arriba una altra, veus, porta a menjar. Cada vegada que n'arriba una, s'alborota això. S'amplia cada dia més. On hi ho és? Mira-la, la vellerola. Està bonica la vellerola aquí. Bonica, vellerola. Fixa't, 4 conillos 5 ja. N'hi havia 8 o 10 adés. Mare, quina conillada sempre hi ha aquí. Quina conillada sempre hi ha aquí. Digues. Al mig de la finca. Mira. Mira'l com corre. Hem arribat ara mateixa i mira el niu, ja han sortit. Mira els foradets ja. Els foradets indiquen que han sortit del niu. 8. Veu? No sé què fa ara. Ara ha tornat, ara mateix ha tornat.
se'n va per l'altra part, però ella, els foradets estan allí. Mira, volessin sortir. Mira, ja han sortit dos més, ja hi ha fileres, fixa, cada dia en surt un o dos, cada dia en surt un o dos, cada dia que vinc. 9 foradets, 4, 5, 6, 7, 8 i 9 forats hi ha. 4, 8, 9, 10, 11, pareix que n'hi ha 11 foradets.